wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Doncs ja ha arribat el moment de fer l'última peça, el trineu. Doncs començo marcant la goma eva vermella amb la silueta del trineu. Marcant i tallant, perquè ho faig amb el cúter de precisió. Tot seguit faig el mateix amb el tros marró, amb el que faré el que fora la part metàl·lica del trineu, tot el que és la part del patí. Marco la silueta exterior. I després, amb paciència, li vaig fent tot el que són els cargols i els travessers de ferro que simulen que aguanten el cos del trineu. Haig d'anar comprovant l'alçada a la que ho he de fer, tornant a posar les peces damunt del cartró. I ara que ja tinc totes les peces retallades, també n'he fet una de blanca per posar darrere el patí del trineu perquè simuli la neu del carrer. Doncs començo a enganxar-les, començant precisament per aquesta, per la part blanca que quedarà darrere el trineu. L'enganxo amb cola blanca. He retallat només un rectangle i ara, un cop enganxada, li tallaré la forma. Disculpeu que surti de pla, però no me n'adono quan estic retallant que m'ho acosto. Ara el que faig és que, com que en sobrava un trosset, he pres la mida amb la part de dalt del trineu perquè no quedi posat al damunt i amb el regle retallo el tros que sobra. Encara no enganxo el vermell perquè el primer que faré serà, amb l'ajuda d'una màquina d'aquestes de trucalar, de fer forats en forma, marcar-li un estel aquí al mig de l'estructura del trineu. Com que queda més petit del que necessito, amb les tisores vaig fent l'estel més gran, almenys per les puntes que puc, perquè les dues de baix no em donen gaire marge de moviment.
Doncs ara ja sembla que sí, que tingui un forat prou gran per tal de que es pugui veure a través d'ell. Tot seguit marco el que és l'estel que he fet a la goma eva al cartró i amb les tisores uneixo els punts que he marcat per tal de foradar també el que és l'estructura de cartró, ja que necessito que sigui un forat que ho travessi tot, que es pugui veure a través d'ell. I un cop m'he assegurat que ja estava bé, amb la cola calenta perquè quedi ben subjecte i ben ràpid, enganxo la goma eva vermella damunt del cos del trineu. Per voler córrer massa m'he equivocat, s'ha d'anar amb paciència i he de tornar a posar una mica de cola ja que s'asseca de seguida. I ara ja sí que enganxarem el que és el patí del trineu amb un filet de amb un filet de cola calenta. Enganxo l'estructura i després vaig retallant els trossets que s'encavalquen damunt del trineu, de la part vermella, i vaig enganxant bastonet per bastonet. I ara, com que tota la part de goma eva ja està acabada, passaré a posar la flaçadeta del Pare Noel. Amb la llana peludeta farem tot el voltant de dalt del trineu, de manera que simula que és la part calenteta que forra tot l'interior del trineu perquè el Pare Noel no tingui fred mentre vola per les alçades. I ja tenim el trineu 60 claus acabat. I amb això totes les peces. Anem a muntar. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. M'acomiado fins a la propera manualitat. Un petó molt fort i cuideu-vos.